jo vaig estar a la negociació i feia de portaveu de la banda dels treballadors en els de Garrigues. I els de Garrigues són advocats com els que tenim nosaltres o com qualsevol altre. L'únic que passa és que tenim una firma darrere, tenim un xaval que té jove, hàbil i bon advocat, que es diu Fernando Crespo Champion, que ens deia que con nosotros estaban innovando. Con nosotros estaban innovando perquè s'acabava d'aprovar la reforma laboral. La reforma laboral entra en vigor la reforma laboral d'entrada no permetia a treballadors com nosaltres, treballadors públics, tirar a treballadors fixos per oposició abans que a treballadors... És que hem de mirar quin escenari estem. Fins a febrer de 2012, en una empresa on hi havia 600 treballadors o 400 treballadors temporals, tirar als treballadors fixos per l'oposició era legal. Això ho permet la reforma laboral de manera i van canviant la realitat de l'empresa. I entonces tenim una bateria de lleis noves que si ens permet tirar en empreses públiques al mínim cost, i això m'ho avalen els tribunals, a partir d'ahir tot el món és orégano, perquè això després ho farem en els hospitals de Madrid, ho farem en les escoles per a cedir les altres. Per tant, no és que foren burros, sinó que tenien un marc laboral nou. En setembre es produeix, quan comencen a aparèixer les primeres sentències en Catalunya tombant reformes que tiraven a treballadors públics, es reuneixen als despatxos d'advocats en algunes conferències en una secretària d'Estat, dient-li, la reforma laboral li haureu de pegar una altra volteta perquè els jutges estan tombant-nos a eliminar l'autoritat laboral, vull dir, la reforma laboral elimina el pas previ d'inspecció de treball que informaves sobre l'ERO i podia tornar-lo abans de que arribara a la justícia. I dir, això ho heu de corregir per així o per allà. Doncs no, directament anava als jutges. I per tant, es troben a dir, si van als jutges, fem el que ens dona la gana que ens l'avalaran. I per tant, és una situació que a Garrigues, que jo crec que era bon advocat, el Fernando Crespo, que era el que estava allà, crec que van dir, anem a experimentar i quan més en tirem, si això mos ix bé, a partir de si poden tirar de treballadors públics per substituir-los per privats de qualsevol empresa. Érem uns conilles d'Índia. I després n'hi ha noms, això ho fan tot basant-se en un informe de PricewaterhouseCoopers, que també sona molt bé i tal, però l'informe era pèssim. Era pèssim, dia coses tan xorres com que en Ràdio Nou i en televisió s'ha de tirar a part de la redacció d'esports perquè en aquest moment hi ha 2 equips en primera divisió i per tant sobren 14 treballadors. I al cap d'uns mesos pugen l'Elx i el Vila-real i llavors feien falta 14 treballadors més. És a dir, coses tan estúpides com aquestes, perquè es va fer en el moment en què hi havia 2. Llavors, si tu justifiques tirar a 14 treballadors perquè tu hauràs de fer una idea global de quanta gent necessites per l'esport, i els números estan fets així. Vull dir que a vegades el nom de que tinguis una firma darrere que és molt bona o el dient. Una peça d'informatius ha de tenir tal durada i el cost d'elaboració del treballador és a tant. I jo li vaig preguntar, perdona, com heu valorat en aquesta peça el company nostre Vicent Montagut que estava al costat de José Couso quan li pegaren la bomba i el mataren? És a dir, l'heu valorat igual que el que diu que està copiant d'un teletip d'Europa Press assentat en la redacció? És a dir, una peça d'informatius dependrà del que és, dependrà si hi ha una riuà o hi ha una muntanya, un incendi en una muntanya i una gent ha d'entrar en els bombers clavant-se entremig del foc, o si està en la redacció i tal, fer tots els d'això de que ahorramos y alargamos 20 segundos las piezas de informativo porque así necesitamos menos periodistas, porque rellenamos más con menos gente, van fer allò com si fos una fàbrica de tornillos. I estava mal fet, vull dir, per molt que firme PricewaterhouseCoopers o per molt que firme qualsevol. I això intenten prestigiar-ho. I després, respecte a la pluralitat, hem tingut una deficiència enorme, però no s'ha hagut per part de la representació majoritària dels treballadors que hem estat denunciant dins de la casa abans que la gent digui no, és que no s'han sentit perquè la gent, desafortunadament, té poca memòria i per aquesta societat també en general, i ahir faig... Nosaltres, en 2006, i ho dic perquè jo vaig, en aquell moment, Comissions Obreres tenien també en aquest moment som el majoritari, però també en aquell moment tenen la força majoritària, denunciàrem la manipulació feta en la comissió del metro. En 2006,
les denúncies, el que és difícil de buscar, però si busqueu en Google, busqueu CCOO, RTBB i busqueu Pedro García i Lluís Motes, trobareu una notícia que diu Comissions Obreres de la Radiotelevisió Valenciana demana la destitució immediata de Lluís Motes i Pedro García, Lluís Motes cap d'informatius i Pedro García director general, per el tracte que han donat a la Comissió de les Víctimes del Metro, relegant-la a espais minúsculs al final de les notícies. I posem, han passat de la manipulació més grossera a l'exhibició de poca vergonya davant de la societat valenciana. Això està escrit, però això ho van publicar i només m'ho va treure Levante. No m'ho va treure El País, no m'ho va treure El Mundo, no m'ho va treure algun mitjà digital en un raconet. Per què? Doncs perquè la societat valenciana en aquell moment estava en altres coses. La societat valenciana no eren només els treballadors de Canal 9, que dins d'allà els majoritaris ho denunciaven, sinó que la societat estava disfrutant de lo grans que eren. I estava disfrutant. Radiotelevisió Valenciana, els treballadors són un reflex de la societat, no són diversos, no són diferents. I jo sempre poso un exemple que és dolorós, però és així, sense exigir. Què vau fer? Jo dic, nosaltres vam fer això, vam demanar la destitució dels responsables d'informatius, però què van fer els veïns de Torrent, d'on eren la majoria de les víctimes? Donar-li la primera majoria absoluta al Partit Popular. En Torrent, els veïns dels morts, per primera vegada, en el poble on hi havia la meitat dels 23 dels morts en l'accident del metro, on se'ls havia ningunejat, per primera vegada van votar el Partit Popular amb majoria absoluta. Ahir sempre havia governat el PSOE. És la primera vegada. I va passar uns mesos després. I quasi ningú se'n recorda ja, però Joan Ignasi Pla va presentar una moció de censura contra Camps dient que estaven perjudicant el públic i que l'accident del metro era una de les conseqüències, que era molta grandiloqüència i molta fasto, però estaven abandonant les coses bàsiques. I la gent no se'n recorda ni que va haver una moció de censura així. No se'n recorden. Perquè no va passar, perquè la gent estàvem en altres coses. Però resulta que no vam ser diferents dins de la casa de lo que era el conjunt de la societat valenciana. Hi havia un sector, els representants de la majoria dels treballadors dins de la casa, no de la majoria dels periodistes, de la majoria dels treballadors de la casa, que denunciaren la manipulació. Però la societat no ho feia cas, però és que la societat en tot això estava encantada de la vida. La societat va votar en massa als dels fastos. I li van donar una majoria absoluta, no érem diferents. És a dir, nosaltres tenim molta cosa a pegar-nos i per dir, ho van fer mal, alguns més que altres, perquè és que, home, que escrivirem això criticant que ho fem mal, en tenim un poquet menys, crec, però en general tots estàvem encantats de haver-nos conocido i estàvem encantats de la Copa Amèrica. I érem el centre de l'universo i per això a les urnes es reconeixia, i els que estàvem allà dins dient, no, feu-nos cas, que això és un desastre, que la pluralitat és la... I no m'ho feia cas ningú. Per això vull dir, també és una realitat que haurem de reflexionar sobre això.